丈夫でしょ、大丈夫でしょ。
ara hem sortit per un lloc que no devem. Jo no, la fletxa a mi m'anava seguint el camí. Jo no estava seguint el camí. Perquè se m'ha equivocat. En ell arriba i d'aquí és on ell surt. Ara nosaltres tenim que anar a buscar aquesta ruta i tirar cap aquí. Jo tinc més ampliat, eh? Sí, però jo ara ho he fet perquè tu veguis que tenim que agafar i seguir i anar a buscar aquest punt. Nosaltres estem ara aquí avall, sí. I hem de continuar aquesta línia. Aquesta ruta i després anar cap aquí. El que passa que això no està bé. No sé per quina raó el GPS ens tingui que està al revés. M'ho explico? Com donar-li el tom al GPS. No, això ho ha de fer sol. Això no s'ha de tocar. El que passa és que n'hi ha algú que està configurat malament, perquè ara mateix, això jo ara anava corrent i estava marcant cap avall, i això és impossible. I a més, tenia que anar pujant en els dits. Això no és així, segur. Ah, tu tenies que anar pujant en els dits? Claro. Jo no, a mi pujava sol. És a dir, que el teu també està indicant cap avall? Sí. Bueno, doncs anem a anar fins a aquest punt i tenim que anar. Que tenen darrere. Claro, pues mira on estem nosaltres.
deixaves el trac... Aquí. Anem cap aquí. El camí et deia a l'esquerra, no et deia a la dreta, eh?